qui va ser la primera directora de l'Escola Municipal de Música, Cristian Lerut, obria els actes de la Festa Major en honor a Sant Roc de l'Hospitalet de l'Infant aquest divendres amb el tradicional pregó, una efemèride que encetarà les festes majors fins al dia 16 d'agost i amb més d'una cinquantena d'actes per a tots els públics. Des de la TVB els desitgem que gaudeixin i que passin una gran Festa Major. Doy gracias a la vida por esos 35 años que pasaron en un suspiro. La Festa Major de Sant Roc 2017 va començar divendres de la mà de la Cristian Lerut, qui va ser l'escollida com a pregonera d'enguany. Ella va ser la primera directora de l'Escola Municipal de Música, que aquest any celebra el seu 35è aniversari. Així, amb la seva elecció com a pregonera, es va voler celebrar aquesta efemèride, a més de reconèixer la implicació d'aquesta veïna en el projecte. Originària de Brussel·les, Cristian va conèixer les nostres costes a unes vacances amb la seva família i va quedar enamorada d'elles. Anys després va vindre a viure a Catalunya, arribant a l'Hospitalet de l'Infant en l'any 1982 per engegar l'Escola de Música. D'aquesta manera, a la tarda de divendres, familiars i amics de la pregonera van ser rebuts a l'Ajuntament, on ella va signar el llibre d'honor. El seu pregó, Cristian Lerut, va parlar de la seva arribada a l'Hospitalet de l'Infant i a la seva Escola de Música Municipal. Vine porque unos cuantos padres, amantes de la música y preocupados por la formación de sus hijos, fueron al Conservatorio de Vilaseca en busca de algún profesor de música para impartir clases en Hospitalet. De esta forma me encontré junto con otros dos profesores poniendo en marcha lo que iba a ser la Escuela Municipal de Música, que sigue festejando aniversario 35 años después. Éramos tres entonces, un profesor de solfeo, uno de guitarra y yo mismo para dar las clases de piano. Empezamos con 43 alumnos, que el curso siguiente ya fueron unos 80 y en pocos años pasaron a los 100. Teniendo en cuenta que el pueblo entonces contaba con algo más de 2.000 habitantes, la proporción era ya muy importante porque hablamos de los años 80. L'acte del pregó de festes començava amb unes paraules de l'alcalde del municipi, Alfons García, el qual va voler agrair la implicació de tots els que fan possible la celebració de les festes. La festa són els actes, però voldria recordar que la festa també són l'organització prèvia, el treball durant la celebració dels actes i el seu acabament, i aquí el llistat d'agraïments a totes les persones que col·laboren és llarguíssim. Així, voldria donar les gràcies a tots els que fan possible les festes, membres d'associacions, veïns anònims, empreses locals, treballadors municipals. Gràcies perquè tots feu que l'Hospitalet continuï sent un poble d'acollida, un poble d'hospitalitat. L'alcalde va voler destacar també els motius que han portat a escollir com a pregonera una de les protagonistes del naixement de l'Escola Municipal de Música. El cert és que és bo que recordem que 35 anys enrere la situació del poble era molt diferent, ja sigui a nivell educatiu, cultural o social, per no entrar en altres aspectes com el polític, l'administratiu, l'econòmic o l'energètic. Dit en altres termes, la conjuntura s'estava transformant, però sempre és més difícil modificar les estructures mentals i, com sabeu aquells que tenen una certa edat, com jo mateix, la música no havia estat mai una prioritat en el nostre sistema educatiu. Per aquesta raó, té més mèrit l'impuls que es va donar des del primer Ajuntament Democràtic del municipi i de les persones que es van posar al davant del projecte. I ara, que el temps ha passat i passa de pressa, cal posar en valor la tasca política, professional i social de totes aquelles persones que van arrencar en el seu moment l'Escola Municipal de Música fins a convertir-la en un actiu imprescindible en l'oferta educativa del municipi. Cristian Lerut va explicar també els orígens de l'escola no sempre fàcils. Ara tot el món coneix la importància de la música en el desenvolupament cerebral gràcies a los numerosos estudios de universidades de prestigio. Pero hace 35 años no todos entendían lo que estábamos haciendo. En cambio, contábamos con la ilusión de profesores y padres que fueron entonces de gran ayuda. Y hay que reconocerlo, un ayuntamiento que nos apoyó desde el principio. Después de 35 años, conservo una cariñosa relación con padres y alumnos de los primeros años. Una vida llena de recuerdos que calientan el corazón. L'alcalde també va aprofitar el seu Parlament per destacar la participació d'algunes de les entitats que tradicionalment participen en la celebració de les festes. Algunes d'aquestes entitats celebren un enguany efemèrides molt remarcables per la seva continuïtat en el temps
i per la magnitud dels actes que porten a terme. Aquest és el cas, per exemple, de la Colla Gegantera, que enguany celebra el seu 30è aniversari organitzant la trobada de gegants, generant una gran il·lusió entre els més petits i també entre els grans. Una circumstància similar és la que protagonitza el Ball de Diables, Diables que també han arribat a la xifra de 29 anys omplint els carrers de foc. Una altra petita celebració és el 10è aniversari de les Penyes. Aquesta particular manera de celebrar la festa en un espai diferenciat i potenciant el grup d'amics. Després dels parlaments, el consistori va fer entrega a la pregonera d'un record commemoratiu d'aquestes festes, una obra de l'escultor Marcel Socias, qui va esculpir fa una trentena d'anys els gegants de l'Hospitalet de l'Infant. Jo nací escuchando Mozart, Beethoven i Chopin, lo que escuchaba mi madre en una vieja radio. Amé la música desde niña y adolescente supe que iba a ser mi profesión. Ese amor es el que quería compartir con este pueblo a través de mis alumnos. A veces lo conseguí, a veces no. Pero la escuela sigue aquí más viva que nunca y luchando por lo mismo. Así que disfrutemos de las fiestas y de la música. Felices fiestas a todos y larga vida a la Escuela Municipal de Música. En acabar el pregó va ser el torn del soroll amb la mascleta d'inici de festa major per donar la sortida simbòlica a aquests 6 dies de festa. Després de l'espectacle pirotècnic, els carrers del poble es van omplir amb la música i el ball de la primera cercavila de les festes. La rua estava encapçalada per les autoritats municipals juntament amb la pregonera, seguits de gegants, els batuquets, els tabalers, el cavallet de mar, la banda clau de vent i els diables del poble, a més de centenars de veïns i veïnes. A la nit, la festa va continuar a l'Hospitalet de l'Infant amb el primer àpat popular d'aquest Sant Roc 2017, la Fideuà de Festa Major. Com ja és tradició, l'acte es va celebrar a la plaça Berenguer d'Entença. El sopar es va servir a les 10 de la nit i el preu de la fideuà, acompanyada d'alioli, pa i beguda, era de 8 euros. Després del sopar i a la mateixa plaça va començar la sessió de ball a càrrec de l'orquestra Nueva Saturno. I per una altra banda, la zona de les Penyes també donaven el seu tret d'inici amb el xupinazo inaugural que aquest any commemorava el 10è aniversari de la Festa de les Penyes. L'acte va començar amb unes paraules de l'alcalde del municipi, Alfons García, acompanyat per la regidora de festes, Lídia López. En el seu parlament, l'alcalde es va dirigir especialment als joves. En aquesta desena jornada de penyes, l'únic que us demanem és que us ho passeu la mar de bé, que disfruteu, i sobretot als joves, a l'associació de joves de l'Hospitalet, que feu el favor una mica d'unir-vos a treballar junts i aconseguireu les fortes coses. Esperem que així sigui i que tinguem tots una molt bona festa a Sant Roc 2017. Bones festes! Aquest any les penyes han estat ubicades de nou al pati de l'Escola Mestral, que enguany acollirà unes 100 persones més que l'any passat. Hi ha moltes més penyes que l'any passat. Aquí hi ha 17 penyes i a la part de joves hi ha 3 penyes més que l'any passat. A més, aquest any també hi haurà més activitats. Aquest any, com a novetat, tenim molts més directes que l'any passat. Normalment sempre punxen discjòqueis del poble només, però aquest any a més hem volgut introduir els directes, no? I tenim uns 5 directes en tots els dies de penyes, i bueno, així hi ha una mica més de veritat musical i per tots els gustos. Bueno, enguany la gent ha portat moltes activitats, hi ha més activitats per part de les penyes, i esperem que la gent s'animi. Tenim el concurs d'etapes, per exemple, el vòlei a la platja, tenim una guerra de globus, bé, esperem que vingui gent. Així, les penyes dels joves i dels més grans, cadascuna amb la seva barra, van començar la festa major d'aquest 2017 amb una xaranga de nit des de la plaça Berenguer d'Entença fins a les Penyes, amenitzada per l'actuació de Suquet Calero.